Bueno, Versus Vibra som en primer de tot som una família, i bueno, vam passar ara ja fa un parell d'anys, vam passar de ser veïns del local a ser la boja família de músics que som, no? Un bon dia l'Anna va venir amb una proposta d'un parell de cançons i bueno, les vam muntar entre tots i bueno, mica en mica doncs, es van engrescar i bueno, fins que som el que som, no? Vull dir que ja tenim un treball editat i bueno, som una boja família de músics. La inspiració és una cosa molt, molt etèrea, no? Vull dir que no n'hi ha un moment concret del dia que t'arriba, no? Però que nosaltres basem les nostres composicions i ens inspirem en les situacions quotidianes, coses que ens han passat a algú o a un altre, i bueno, és a dir, ens inspirem de tot el que ens envolta, no? Al dia a dia. En resum, la nostra música és diversió, vale? Vull dir que no som amics de les etiquetes ni dels estils, i bàsicament perquè nosaltres, com que cadascun venim d'un món diferent i d'uns estils diferents, doncs ens hem ajuntat i la nostra música és una música molt divertida. Tenim composicions de fins un vals a un rock and roll, a música més forta, més heavy. Vull dir que no tenim un estil definit. Vull dir que Versus Vibra és Versus Vibra. Bueno, el nostre procés creatiu és molt, molt anarquista, no? És a dir, cadascú aportem a cada cançó, a cada lletra, el que se'ns ocorreix, no? Sí que normalment algú ve amb algun riff de guitarra o amb alguna lletra i, hòstia, mira això que ens ha sacudit i tal. Doncs ho posem allà dalt de la taula al nostre estudi i després ens ho gravem amb el mòbil i a casa cadascú anem treballant i, bueno, fins que ja es converteix en cançó. Però que ho fem entre tots cinc. Clar que sí. Totes les nostres cançons parlen d'alguna situació o alguna cosa que ens ha passat. I sí que tenim moltes cançons que van dedicades a algunes persones. El que passa que, bueno, passa com tot, no? Que cada lletra, cada un la interpreta i li entra d'alguna manera o una altra. Però que sí, sí tenim cançons que parlen de persones. El nostre vincle amb les biblioteques públiques, bueno, des de que tenim canalla i les fem servir perquè es vagin introduint al món de la lectura i dels llibres i per fer consultes, per feines que tinguin que fer al col·le o el que sigui, o bé, amb aquests darrers temps, la gran iniciativa que té la Biblioteca Central de Terrassa de fer aquests aperitius musicals que ens dona als músics i de Terrassa i comarca, doncs, l'oportunitat bueno, de tocar en un altre espai una mica més, com diria, més intel·lectual que no pas una sala de concerts o un bareto, no?, als que estem acostumats a tocar. Bueno, doncs esteu tots convidats el proper dissabte, dia 4 de maig, aquí a les 12 del migdia, a la Biblioteca Central de Terrassa, on farem el nostre espectacle. Ens ho passarem molt bé i tindrem oportunitat de parlar amb tots vosaltres, que ens podeu fer preguntes de com toquem i com és això, com és allò, i ens ho passarem molt bé. El dia 4 de maig a les 12, aquí a la Biblioteca Central de Terrassa.